Diumenge vaig llegir l'article. I quan el vaig acabar, no podia parar de plorar. Em va portar records molt dolorosos. Però també una mena d'alliberament. Com si per fi s'hagués fet justícia. En Mauri va fer molt de mal a algunes nenes del poble. I la majoria, per no dir totes, hem hagut de carregar aquesta pena en solitud. Et volia donar les gràcies, Mercè, perquè fer pública aquesta història és una manera de fer-lo oficial. Ara, si no ho volem, ja no cal que ens n'amaguem. Aquí hi ha un article que ho explica tot i que ens posa molt fàcil compartir-la amb qui vulguem. Tu vas ser una víctima d'en Mauri. Els meus pares vivien al costat de la casa d'en Mauri. Ja ho saps. I ell venia moltes vegades a casa a portar pastissos que havien quedat de la fonda. Com et pots imaginar, no només venia per això. Déu meu, no en tenia ni idea. Cada vegada que veia en Mauri, se m'accelerava el cor i se'm tancava l'estómac. No hi havia manera de menjar res. Els meus pares fins i tot em van dur al metge. I no trobaven res. Ells es pensaven que ho feia per fer el número. Ho atribuïen a la gelosia de la meva germana petita. Mai els hi vas explicar res. Ho vaig fer. Però la resposta de la meva mare saps quina va ser? Ja no saps què inventar-te perquè estiguem per tu. Et va creure. Un temps més tard, per coses que feia ma mare, vaig pensar que en el fons sí que m'havia cregut, però suposo que no ho va voler reconèixer per vergonya o perquè la situació la superava. No li retrec pas. En aquell temps no es parlava tant d'aquestes coses com ara i suposo que fer pública una cosa així no era gens fàcil. No, és cert. I menys si s'havia de posar en contra d'una família com la teva. Sempre heu estat molt coneguts al poble. I fins i tot m'atreviria a dir que un referent per molta gent. Quin referent, eh? El reportatge ha estat molt important per mi, perquè per fi he pogut demostrar a la meva família que no els enganyava. El meu marit ha comprès moltes coses que fins ara li eren molt difícil d'entendre. Mira, Mercè, ja sé que ningú em traurà els malsons ni els moments desagradables viscuts, però com a mínim he pogut dir a mi em va passar això i aquí explica qui m'ho va fer i el per què. Almenys ha servit per alguna cosa. Bé, us estic molt agraïda a tu i a la Txell per aquest acte de valentia de fer pública una cosa així. Cosa que el teu pare no va fer. No va ser fàcil prendre la decisió. Doncs jo t'ho agraeixo. I t'ho agrairé sempre. Bé. I ara que ja t'ho he dit,
Ja me'n puc anar. Espera, Roser. Jo també et vull dir una cosa. La teva visita ha estat molt important per mi. Molt. Una tapadora? En casa serà l'amo de tots els negocis il·legals que es feien allà.